Catalunya és un país marítim que compta amb uns 580 quilòmetres de costa i una població molt vinculada al mar. Els darrers anys s'han intensificat els usos i activitats que s'hi desenvolupen i això fa imprescindible fer una política marítima que coordini una gestió integrada i sostenible. L'objectiu de l'estratègia marítima definida fins al 2030 és que Catalunya desenvolupi plenament el potencial d'economia blava del seu espai marítim, tot garantint l'equilibri social i territorial sobre la base d'uns ecosistemes resilients, biodiversos i plenament funcionals que generin uns serveis a la societat de màxima qualitat. Per aconseguir-ho es planteja treballar en 4 grans àmbits. 1. Fomentar un desenvolupament sostenible, integrat i harmònic de l'economia blava, respectuós amb el conjunt dels usos que els ciutadans fem del mar. 2. Vetllar per uns ecosistemes marins resilients i plenament funcionals. 3. Millorar la qualitat de vida de la ciutadania. I 4. Establir un marc de governança innovador que doni impuls a l'estratègia i en garanteixi l'operativitat. També es proposa ja un primer pla estratègic multianual entre el període 2018-2021 amb un total de 89 línies estratègiques d'actuació a desenvolupar entre els diferents departaments de la Generalitat, altres administracions, el món científic, els diferents sectors econòmics i els representants de les entitats del tercer sector. L'Estratègia Marítima de Catalunya és un projecte de país aprovat per acord de govern. Tot el govern se sent concernit a l'hora de treballar conjuntament per a implementar una política marítima en l'espai marítim català, un projecte ambiciós però alhora realista que vol buscar les sinergies entre els diferents actors. El Consell Català de Cogestió Marítima s'encarregarà de dur a terme la governança de l'estratègia marítima. Aquest organisme s'inspira en els principis de democràcia horitzontal i de participació de tots els agents amb interessos en els diferents àmbits marítims. La intensificació dels usos que tenen lloc al medi marí, la interacció terra-mar i el desenvolupament d'altres polítiques de país fa necessària una gestió coordinada de les diferents activitats que s'hi duen a terme i les diferents administracions competents amb l'objectiu de garantir un desenvolupament de l'economia blava mantenint els serveis ecosistèmics dels que en depenen. Catalunya farà un pas endavant per fer-ho possible. Som un país lligat al mar. Gaudim de totes les possibilitats que ens ofereix.